zona són les seves fonts, els seus carrers, els seus edificis, però sobretot és la seva gent, i és això el que els volem explicar. Em van enviar un mail de l'editorial dient-me doncs, que estaven fent un llibre del barri de Sant Antoni i que estaven cridant a les entitats per estar en aquell llibre. Llavors jo estava a FEM Sant Antoni, com a FEM Sant Antoni va ser un grup de gent que hi vam caure de quatre potes perquè se'ns va dir que era un llibre de Sant Antoni. Que, això sí, ens van dir que un dels que participaven era Akbar. Ens vam pensar que, bueno, hi ha moltes vegades que els llibres doncs, estan per entitats conegudes com la Caixa, etc. No? I em va semblar correcte, i més doncs, sent del barri de Sant Antoni, tot el que sigui bo pel barri de Sant Antoni, doncs perfecte. I llavors, doncs, sí, vaig col·laborar, vaig enviar la meva foto, bueno, i vaig signar un escrit que bueno, la veritat és que no m'ho pensava que m'enredaven. El contacte fue a través de l'arxiu de Roquetas. Y la verdad, por eso quizá pues me confié en ello. Cuando me llamaron me dijeron que era para hacer un memorial de las luchas de Nou Barri. Entonces, bueno, yo ante eso pues sabía de que algún trabajo de esto se iba a hacer y entonces accedí a ello. Sin en ningún momento me comentaron nada más que eso. Jo estic un dia al bar de l'Ateneu de Nou Barris i se m'acosten per a preguntar-me si puc fer un favor, que és que unes noies estan fent un documental sobre Nou Barris. Com a mare d'alumnes que fan circ a l'Ateneu de Nou Barris, pues accedeixo. Em diuen, són dues preguntes. I ben bé no sé què anaven a fer amb allò. A mi em sona com... Jo tinc la sensació de que és un documental o un reportatge de barri. Al principi, quan ens van cridar, em van demanar que intervingués amb un reportatge, no vaig tindre cap inconvenient, estic acostumat a sortir. El que no em va agradar gens era que després, a l'hora de la veritat, sortís que era una propaganda o una iniciativa comercial d'Aigües de Barcelona. Vaig sentir-me posant estafat. Us convidem a llegir, a gaudir, a fruir d'aquests 10 llibres, Memòries del Districte, una història de Barcelona feta per més de 1.000 barcelonins. Em va deixar clar des del principi ella que el llibre era per celebrar els 100 anys d'Aigües de Barcelona, que ho pagava la Fundació d'Akbar, però que en definitiva el que es volia era treure persones significatives de Nou Barris i parlar de la memòria des del punt de vista personal d'aquestes persones. Doncs ens van deixar clar que seria una edició que feia o que entenc que pagava la Fundació Akbar, tot i que en cap moment es va parlar de que seria part d'una campanya de màrqueting de la companyia. Jo vaig entendre més com que bueno, era una activitat que finançava la Fundació Akbar i no em va semblar en aquell moment que hagués de formar part d'una campanya de màrqueting. Més endavant, en el moment en què em faig signar els drets d'imatge, apareix que hi ha una vinculació, que d'alguna manera Akbar està patrocinant i que per tant es queda amb les teves dades, i allà és el primer moment en què veiem l'aparició d'Akbar. Òbviament, una vegada després, quan se'ns envien a les persones que hem participat exemplars dels llibres, bueno, per mi va ser la sorpresa màxima en veure que realment no era una acció que es feia des dels districtes o des de l'Ajuntament, que era per al tipus de llenguatge que s'havia utilitzat el que semblava que havia de ser i que tenia un petit patrocini d'Akbar, sinó que realment estàvem davant d'una campanya comercial d'Akbar en la qual determinada gent, aprofitant avinenteses o mitges veritats o algunes confusions volgudament generades al meu parell vista posteriori, doncs Akbar ha fet una operació de rentat de cara i de visibilització de la seva bona acció social i del respecte que té pels moviments veïnals. La proposta és que s'està fent un llibre a nivell de memòria del barri i d'explicació de vivències de persones vinculades al barri en els diferents projectes i moviments del barri, i ens n'adonem en el moment en què es fa la publicació que realment acaba sent una campanya d'Akbar per d'alguna manera impulsar, bueno,
fer aquesta discussió política o legitimació de l'Agbar de cara en el moment polític on s'està redefinint o plantejant la campanya de la municipalització de l'aigua. No? Per tant, d'alguna manera és posar el focus en com des d'Agbar s'impulsa tot un projecte que apel·la a la memòria del barri, etc. I per altra banda acaba sent com una campanya política. No? Vista amb el temps, quan vas veient Agbar fins la sopa, no? Et dones compte de que forma part d'una estratègia de màrqueting i que han fet servir la teva imatge per una cosa que podia ser molt bonica, no? Com és recordar la memòria dels barris, recuperar el per què la gent fa el que fa, perquè les lluites veïnals, tot això per una cosa que és totalment al contrari, no? que va en contra del que molta de la gent que sortim en aquests llibres hem lluitat i els nostres ideals. Al yo enterarme que estaba financiado por Agbar, yo en realidad no hubiera participado en este libro. Me siento utilizada de verdad como ciudadana afectada, como familia vulnerable, me siento utilizada como un objeto. Venga, te pongo aquí las letras que tú, que lo que te pongo un poco de lo que tú te interesa y el resto, bueno, lo que quiera. La verdad no estoy de acuerdo. La meva sorpresa va ser quan ens van invitar a fer la presentació del llibre, que van ser al carrer Lleida, al local de bombers, que ja només a l'entrada n'hi havia una parafernària muntada i cada persona que passava tenia de fer-se una foto, però va ser un acte totalment... A veure, era un còctel fet en un... que no era una cosa, era una cosa patrocinada, que en les empreses que he treballat, quan invitàvem els nostres clients és el que fèiem. En aquest cas no érem clients. Eren consumidors de l'aigua. És una estratègia que quan vam començar, perquè és que jo vaig ser una de les que agafava signatures per la remunicipalització de l'aigua, i al mateix temps sortia aquest llibre, és que és incoherent. Aleshores, ells van començar una campanya per televisió, per ràdio i per tots els barris de Barcelona, agafant a totes les entitats perquè tothom estigués content i veiessin que sortim els llibres. No? Que la nostra fotografia se'ns tenia present i allò. I ha sigut una campanya orquestada completament. L'aigua és un bé necessari, és un dret, el que hem de... És el mínim que té qualsevol animal, o sigui, qualsevol ésser vivent de la Terra. No, qualsevol relació mercantil especulativa amb l'aigua està fora de lloc completament.